Benvinguts al canal d'Estimem els Arbres. Avui parlarem de l'ametller. Ubicació. L'ametller el podem trobar en tota l'àrea mediterrània on és conreat, encara que molts d'aquests arbres han crescut de forma silvestrada. L'ametller no li agraden les gelades ni el vent fort. Viu millor en terrenys calcaris i està molt ben adaptat a viure en terrenys secs i pedregosos. És especialment cultivat per les ametlles, encara que cal tenir cura de la diferència de l'ametlla dolça de la marganta. En podem contemplar a la part alta del mal hivern, on podem gaudir de l'esplèndid sol abans que el camí s'endinsi en un altre cop entre els alzinars. Dóna el seu fruit entre l'agost i l'octubre. Qui no ha tingut la tentació de capturar una imatge d'aquest preciós arbre florit? Els nostres avantpassats en feien una bona tertúlia al final de la tardor, mentre trencaven les ametlles al costat de la llar de foc. Calia tenir-les a punt per quan fessin falta, senceres, trossejades o amb farina. Característiques. L'ametller pot arribar fins als 19 metres d'alçada. La seva escorça és rugosa i molt esquerdada. El seu fruit és una mena de pell, la clofolla, que es va ressecant durant la maduració i sobre l'alliberament del pinyol amb la llavor a dintre, és a dir, l'ametlla, que serà la part comestible i acabarà fent de les delícies dels seus consumidors, ja que es poden menjar crues, torrades, caramelitzades, fregides, salades, i per fer postres, per fer picades, per salses com romesco, el xató o la salsa dels calçots, per afegir els estofats, per fer licors, per fer la llet vegetal, i sense oblidar-nos com ingredient principal del massapà o del típic torró fluix de les ametlles. Prou, que se m'està fent la boca aigua. Bé, parlem de la fusta. La fusta de l'ametller és vermellosa i compacta, fàcil de polir. És tan dura que suporta el doble del seu pes i no és la més indicada per comercialitzar-la com a llenya, perquè resulta molt difícil de partir amb estelles. Es pot fer servir per fer pèrgoles, grades, alerons i també per carrosseries. Ser tan densa aguanta molt bé la intempèrie. Conclusió. L'arbre d'avui té la particularitat de fer les delícies de la vista quan el contemplem el paisatge i del paladar quan consumim el seu fruit en diferents formes i maneres. Bé, sobretot, estimem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut!